Laia Bonals, què tal? Barcelona, com estàs? Hola, què tal? Bueno, sí, és vàlid entre cometes, agafa una mica amb pinces, va, que lo d'escriptora encara jo no ho acabo de veure. No, però ja està, no? Estaves parint des de fa un any aproximadament, des de que crec que estaves al diari Ara, i ara ja el periòdico, bueno, ha coincidit aquesta revelació de la Laia Bonals periodista barra escriptora, un camí que, a més, han agafat diferents col·legues teus, nostres, de l'ofici, de la professió. Parla'ns d'aquest llibre que està a punt de presentar-se, no sé si és aquest dimecres. Bé, parla'ns una mica d'aquesta obra. Doncs el llibre es diu Quatre abraçades i un tros de paper, va ser una història real, tot el que surt en el llibre és real, 100%, que molta gent m'ho pregunta perquè la història és com una mica de pel·lícula, és una Sí. mica Bayona, perquè ens entenguem. Sí, És oh. d'una noia aquí de Barcelona que està fent un màster d'escac d'extrem a dins a la muntanya Sí. i té un accident dins d'una cova on cau en un pou 6 metres avall, amb el que això implica de politraumatismes, un cop molt fort al cap, i es queda en el que diem el llindar de la vida, que és Glasgow 3, que és el nivell més baix de consciència que pot tenir una persona en vida. Llavors, Para, Laia, que és que m'estàs a... Has fet un resum d'aquesta ficció. Ara estem veient la portada. Ara ha marxat, però ara la tornarem a veure. Ostres, quina velocitat, quina trama tan apassionant com comença. Disculpa, no la coneixia. això és el primer capítol, ja no t'estic fent No, spoiler. no, no, Vull ja, però d'entrada dir... diu, ostres, desconeixia l'argument i tot això de Glasgow 3, aquí m'he parat. Digo, ostres, pots repetir això? Què és Glasgow 3? El nivell de consciència? Sí, o sigui, tu quan estàs d'un nivell de consciència normal, hi ha una escala que és l'escala Glasgow. Llavors, el nivell més baix d'una persona en vida és el Sí. Glasgow 3. I és en el que l'Anna bueno, va estar quasi 5 minuts quan va tenir l'accident i es va donar un cop al cap i es va quedar inconscient. I a partir d'aquí comença, i a partir d'aquí ja... Sí. A partir d'aquí és tot el que succeeix després, tant dins de la cova com fora, i tot el que implica una recuperació d'aquest estil després d'un accident d'aquesta mena. Quan has trigat en escriure tot això? Perquè, clar, tot això és ficció, però l'has de treure de les hores que no treballes al periòdico, que són unes quantes. Clar, o sigui, al final el llibre, com t'he dit abans, està basat 100% en el que va succeir, jo no m'he inventat res, i per fer-ho he parlat amb tothom que va estar allà o que n'ha format part, els pares de l'Anna, els companys d'expedició de l'Anna, els companys de màster de l'Anna, els metges, la psicòloga, tothom que ha envoltat l'Anna durant aquest any, any i mig, des de que va passar l'accident fins ara, jo he hagut de parlar amb ells, he fet entrevistes, hem fet cafès, ha sigut una feina molt llarga, però crec que ha sigut una feina molt bonica i jo em quedo més enllà del llibre, que és un producte xulo i que òbviament em fa molta il·lusió, Sí. és que hem pogut ajudar l'Anna en tot aquest procés perquè ella ha pogut recordar en molts moments tot el que va passar gràcies a haver parlat del llibre, a fer les entrevistes que feia amb mi, a fer els cafès, a escoltar també el que ha dit la gent que estava allà amb ella, que potser no era conscient. Llavors, ha sigut un procés molt dur, però ha sigut molt maco perquè és com fer un reportatge en gran, que és com jo ho he intentat descriure sempre. Laia, tu has passat molt bé fent el llibre o també a la vegada ha tingut una mica més de pes el fet dels testimonis que anava rebent. Sí, ha sigut molt dur, eh? M'he passat Sí. molt bé perquè ha sigut un treball d'investigació al final, però veure com parles amb els pares d'ella i òbviament s'enfonsen, parlar amb la gent que estava amb ella i veure el que ha de ser estar dins una cova, totes les fosques i no escoltar res, de cop escoltar un cop super sec a terra, que això vol dir que ella ha caigut. Al final he acabat coneixent molta gent que no coneixia i ara els conec com si fossin de la meva família i potser hi ha molts que no els he vist en persona encara, perquè tot ha sigut per telèfon o perquè viuen lluny, perquè l'accident passa a Saragossa. Llavors, sento gent molt propera que no conec i això és molt maco perquè al final ens ha unit a tots aquesta història de l'Anna i ens ha unit ella amb tot el que li ha passat. Aquest programa es diu La vida i el fet de fer un llibre com aquest et proporciona, bueno, et facilita que tinguis la possibilitat de conèixer moltes persones. Ets una mica com molta gent de l'ofici, eh? Periodista, però també, en aquest cas, té quelcom de detectiu, no? D'intentar esbrinar coses que es coneixen poc. Sí, al final hem descobert moltes coses del que va passar gràcies a aquest llibre, tant jo com els seus pares. Vull dir, al final em trobava moltes vegades que quan parlava amb la gent i li feia preguntes, no se n'havien plantejat les respostes. Vull dir, Veus, ni havien veus. intentat entendre què estava passant en aquell moment no, o no se'n recordaven de què estaven fent quan van rebre la trucada. Vull dir, al final hem posat com molta llum a moments en què la gent potser ni tenia en compte. I és un procés maco perquè també a molts d'ells els ha ajudat a pair.
el que ha passat, perquè és una situació molt dura, tot el que li va passar a l'Anna, i poder pair-ho d'aquesta manera també crec que és molt maco, i jo n'he après moltíssim també de la vida, vull dir, al final veure una història tan dura com tot el que ha hagut de viure ella, i veure que és una persona tan optimista, això t'omple i al final t'obliga també a posar moltes parts de tu en aquest llibre, vull dir, al final jo veig el llibre i no era conscient quan la vaig començar a escriure que hi hauria moltes parts de mi, d'explicar coses meves perquè si no era impossible explicar el sentiment que sentia l'Anna. Ja diuen que molts llibres, no la totalitat, però una bona part dels llibres que escriuen els autors, com tu, tenen un pelet d'autobiografia que, mica en mica, es va veient, es va intuint i es va olorant el llibre. El pròleg és de Pau Capell. Sí. No com a... És a dir, per què has escollit el Pau perquè escrigui el pròleg? Perquè crec que volia una persona que... Perquè aquest llibre és molt optimista, òbviament. L'Anna és una persona que sobreviu a tot això, però no és una tònica habitual. Normalment, quan la gent té un accident d'aquesta mena, de fet, 2 setmanes abans en va haver un igual, aquella persona va morir. I 2 setmanes després va tornar a passar el mateix i va tornar a morir. Llavors, volia una persona que, tot i que el llibre és optimista, posés una mica la balança i expliqués com de dura és la muntanya, perquè Pau Capell és un dels millors ultraatletes que hi ha en el món, és català, i sabia que ella em podia explicar molt bé d'una forma molt... perquè tothom ho entengués, per què la muntanya és tan bonica però alhora és tan difícil i tan dura. I crec que ha posat un contrapunt perfecte per poder explicar per què la muntanya és això. És posar-t'ho superbé un dia però de cop i volta no estàs quan tornes. Mira, darrere meu hi ha unes muntanyes i mira que jo sóc urbanita, molt urbanita, i des de fa 2 anys em van oferir l'oportunitat, això també és la vida, de venir a treballar aquí a les muntanyes, i a mi em fan respecte, i et diré, Laia, que les admiro. I Molt. estic convençut, convençudíssim, i t'ho diu una persona que ha viscut durant 2 anys davant del plató de l'Hormiguero, Alcalá 518, quan treballava a Madrid, i tota la vida a Barcelona capital, amb fum, transports públics, i canya, i molt ofici, i moltes rodes de premsa. Però les muntanyes entenc que tenen una energia que no sé, jo no sé detectar. És a dir, aquest estudi, hi ha wifi, al periòdico, que crec que és on estàs ara i on treballes habitualment, hi ha wifi, no la veiem, però està. I estic convençut que les muntanyes transmeten una energia que detectem, però que no som capaços ni de veure, ni de captar, ni de transmetre. Em sembla meravellós. Totalment. A més, crea una comunió Aquí. que he vist poques coses que creï igual. La muntanya uneix molt a les persones. I al final, jo vaig conèixer l'Anna per això, perquè l'Anna va conèixer, va buscar un altre noi que va tenir un accident de muntanya, amb qui jo vaig parlar abans de conèixer-la ella, Sí. i va ser a partir d'allà que ens vam conèixer, perquè ell li va explicar que li va ajudar molt parlar amb mi per poder entendre què li havia passat. Vull dir, al final la gent de muntanya es busca entre ella, s'entenen, perquè és una forma de ser molt diferent i és molt maca, és una forma molt pura. I jo no anirà tant de muntanya, però a mesura que he anat escrivint el llibre, ara cada cop tinc més ganes i et fa com et pica una mica el cuquet. T'anava a dir, no és, no, és el primer, però no serà l'últim. Bueno, de fet, ja sabem que no va ser l'últim, perquè t'hem vist escrivint un dels relats que fa uns dies es presentava a la Seu de Panenka. Sí, també, també, és d'un Veus? altre des d'aquest any. Ha Ja, sigut ja un estàs. any Estàs a molt la literari. pomada, estàs a la pomada, Laia. Ja estàs, ja estàs. Ho intentem, a poc a poc. Són moltes hores tot això i escriure... Jo pensava que era, entre cometes, més fàcil, però és molt complicat poder fer una història tan gran, amb tantes pàgines, i intentar no deixar-te res que sigui important. Sempre preguntem, quan tenim escriptors, escriptores a aquest programa, com és el seu modus operandi. És a dir, escrius a mà. Algun autor o autora ens ha dit, sí, començo a mà i després ho passo. Com fas un esborrany al bloc de notes i després ho passes? Vas escrivint capítol a capítol. Quan comences la història, saps perfectament com acabarà la pàgina 180 o vas fent i vas escrivint. Quin és el teu mètode, Laia? Doncs ha sigut una mica prova-error perquè no havia fet mai una cosa tan llarga. Clar, al final jo els reportatges que faig aquí al periòdico són de 2 o 3 pàgines com a molt i aquell llibre en té 250. Llavors, saber una mica la història era complicat, però jo sóc de les que ho fa tot primer a mà. No escriure com a tal, Anda. però tots els guions els escric a mà. Quan faig entrevistes amb la gent, les transcric a mà i les deixo totes apuntades en una llibreta. Tinc una llibreta només per llibre. Llavors, cada entrevista que feia jo la transcrivia sencera en allà, tot l'índex, amb tots els capítols, què volia que passés a cada capítol, ho tinc fet allà a paper. I després,
era obrir ordinador i intentar escriure. I hi ha una anècdota d'aquest llibre que és que a mi em va costar molt començar-lo. A mi me'l van proposar quan vam veure l'article de l'Ara al febrer i jo fins al juny, juliol, vaig ser incapaç d'escriure una lletra. Estava molt bloquejada per tot el que implicava escriure un llibre i ostres, ha sigut un procés molt difícil perquè pensar tot el que ha de passar a cada capítol, però sí que és cert que em deixava anar bastant. Intentava seguir la història, òbviament, perquè la sort d'això és que són uns fets i a partir d'allà has d'anar explicant, però a vegades era com, vaja, i ara cap on he d'anar o com vull explicar això? Però jo crec que ara ja el primer ja està fet, Està. espero que agradi, i ja quan el llegis ja em diràs què et sembla. Sí, home. I bueno, ha sigut un procés molt maco, he après moltíssim. Això ho dius, això t'ho pregunto perquè fa pocs dies vaig veure, crec que era Twitter, aquesta xarxa social que de vegades serveix per alguna cosa, que estava obrint una capsa, va ser a Twitter o Instagram, no sé, crec que era Twitter, obrint una capsa expressant públicament la teva satisfacció, que és la satisfacció del primer llibre, del primer fill, entre cometes. La pots expressar ara en paraules, Laia? Va Aquesta... ser una sensació tan estranya perquè, a Per més, què? mentalment tenia una idea del llibre, de com seria físicament, perquè per mi era un PDF que jo havia enviat en el seu moment, que havia maquetat i havia quedat molt maco, però jo no me l'imaginava com imprès. I el primer que vaig dir quan el vaig veure, diu, ai, però si és gordito, i em van dir, sembla el teu fill, i dic, sí, exactament, és que ho és. Vull dir, és una sensació superestranya, i el veure que es fa realitat, que és un llibre que amb tota la feina que hi ha darrere, totes les hores i tots els sacrificis, acaben en un llibre i que és maco i que m'agrada molt i que és molt estètic, també volia que fos una cosa maca perquè jo sóc col·leccionista de llibres, en tinc molts i necessitava que fos maco perquè si no com dintre meu era com una traïció, vull dir, havia de ser un llibre maco i al veure'l va ser molt impactant. El miro cap aquí perquè el tinc aquí. Oh, Vull dir, home, és que hem fet una postproducció, el realitzador Toni Lombarter està posant per aquí, ara, aviam, ensenya'ls-ho, aviam, mira, aquí, que maco, quatre abraçades i un tros de paper, va, operació pues va. rescat a la cova de Segimundo. Quan el presentes? Doncs el presentem el dia 25 a Ona Llibres, aquí a Barcelona, i a partir d'aquí en vindran unes quantes més, encara no estan acabades de tancar totes, Olé. i fent una mica del que diem promo, que és una cosa molt estranya. Vull dir que a mi que m'entrevistin em sembla una cosa molt estranya. Jo faig Bueno, sempre ja, sí, però la vida i el món va així, eh? Mira, la vida i el món. La vida és meravellosa, és l'eslògan d'aquest programa. La vida és una meravella i el món és una merda, però el món contemporani i productiu que funciona així, i això de la promo ho veus una mica estrany, però ja t'avanço que veus coses molt boniques de la gent que no t'esperes, que no coneixes i que dius, ostres, i que cada presentació no és el final, perquè tu habitualment, tu, parlo en general, Laia, no em refereixo al teu cas, en general pensem que la presentació d'un llibre és el final de tot perquè fas un llistat de persones que no poden no venir, que els has de convidar per amistat, potser alguna per compromís, bueno, va, aquest que vingui, si no s'enfadarà l'altre, i sembla que s'acabi, però és quan comença, perquè el llibre en principi està per vendre, i que la clar, gent... és Sí. que no tenia... O sigui, que mai m'havia imaginat com que quan estava escrivint el llibre que algú el llegiria, Ja, saps? sí. És molt, molt estranya. I és com tothom em diu això, eh? Que Sí, ara sí. és quan comença tot, perquè la gent és quan començarà... O sigui, ara compartirem la història de l'Anna. Sí, I sí, sí. és fort que la gent es llegirà un llibre, que sembla molt, molt, molt normal la reflexió, però en aquest moment l'havia fet jo en tot aquest procés. Doncs existeix, jo també tinc moltes vegades i puc triplicar-te l'edat que molta gent ni em mira a les nits. Però surto al carrer i em diuen coses. Dic, ostres, algú que m'ha vist. I ja tenim unes quantes dècades. Un altre dia parlarem del futbol femení, de la qual ets una gran periodista i experta en el tema. No sé jo com acabarà, però no serà el tema d'avui. Laia Bonals, moltíssimes felicitats i molta sort amb aquest primer fill, entre cometes, que acabes de parir. Una abraçada Moltíssimes gran. Adéu. gràcies, molt gran. Adéu. Gràcies, Laia Bonals, i gràcies a vostès, a vosaltres, perquè la vida s'acaba. Però demà la vida continua.